Tant de bo poguessis ensenyar-me el tir al tauler. Faig tot el que em diu l'entrenadora, però no em serveix de res. Els infants són una versió menuda dels éssers humans. Tenen la capacitat d'una gran compassió, molt bona imaginació i curiositat. Ell ens pot salvar! La menuda no semblava gens espantada. Creus que pot ser una amenaça pel meu regne?